Bueno, bona tarda a tothom. En nom de l'Assemblea Nacional de Catalunya de Reus, us dono la benvinguda amb aquest acte, amb aquesta tertúlia per la República, que és la tercera que fem. Avui ens acompanyarà Assumpció Castellví, després faré quatre ratlles d'ella, però abans deixeu-me fer una salutació, com fem sempre, degut a la gran representació que hi ha dels àvies, de les àvies i avis de la plaça Mercadal, i demano un aplaudiment, com sempre, per ells. Ens queda feina. Molt bé. Bueno, Assumpció Castellví és de Vandellòs, és psicopedagoga, pedagoga i professora, exsecretària nacional de l'Assemblea Nacional Catalana, esportista, i m'ha remarcat que t'agrada fer curses de muntanya amb l'equip Serres del Mestral. Suposo que deu ser de la zona de Vandellòs, Hospitalet, no? I és el pas del número 6 per la llista de Junts per Catalunya. Abans de donar la paraula, explicaré una mica com anirà l'acte. Després de la seva, diguem, exposició, hi haurà companys, mentre ella parla, que els passaran uns papers, i aleshores apuntareu les preguntes que voleu fer. Ella parlarà en un temps màxim, aproximadament, de 20-25 minuts, i després passaríem també, doncs, segons les preguntes que hi hagi, també en un temps màxim d'una mitja hora, aproximadament. Bé, em sembla que per part meu hi ha un quadre més. Aleshores et passo el micro, Assumpció, i comença. Sí, jo agraeixo el micro perquè aquests dies cada vegada ens estem quedant sense veu. Primer que tot, moltes gràcies per haver-me convidat a l'Assemblea, per tots i totes els que esteu aquí. Com ha dit molt bé el Miquel, sóc l'Assumpció Castellví, del Baix Camp. Jo entenc que d'aquí Reus potser sóc la més propera dels candidats de la llista del president que és d'aquí Reus, perquè sóc d'aquí de Vandellòs, del Baix Camp. Soc aquí, o soc a la llista del president, per molts motius, molts. Però jo us aniré remarcant els quatre que per mi em van fer decidir, els més importants o més destacats, perquè importants ho són tots, no? Com ha dit molt bé el Miquel, jo fa unes tres setmanes i mitja o així, era secretària nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. Jaume, vam compartir un munt d'estones plegats treballant fora i de valent pel procés. I vaig dimitir, vaig tenir que dimitir, perquè els estatuts de l'Assemblea no permeten que estiguis en una llista o per una candidatura en unes eleccions i ser membre del secretariat nacional dins l'Assemblea, encara que no surtis dins aquesta llista, però només de pertànyer, doncs ja no ho pot ser, i per tant vaig sortir-me'n. S'ho explico perquè, com molt bé sap la gent d'aquí a l'Assemblea, que sou molts i moltes, l'Assemblea va treballar, i el món independentista, vam estar treballant des del minut zero, des del minut zero, quan aquest tripartit del 155, que són, com sabeu molt bé, el PP, el PSC, que això fa mal, i els Ciutadans, quan van obligar-nos a fer aquestes eleccions, que per nosaltres són il·legítimes perquè no els ha convocat el nostre president, doncs l'Assemblea, des del minut zero, va ajudar a empènyer aquesta idea que hi havia al principi i que ens feia molta il·lusió, i estic segura que a molts de vosaltres també, perquè hi hagués una llista unitària, una llista, perdoneu, única, més que unitària, única. Única amb partits sobiranistes, clar. I vam estar treballant, i com totes i tots vosaltres sabeu molt bé, això no es va poder aconseguir. No entrarem ni en el què, ni el com, ni el per què, no cal, però personalment, parlo personalment, a mi em van trontollar un munt de coses que tenia al cap molt fermes i em va crear una gran desil·lusió. Però també em consta, perquè jo estava dins de l'Assemblea, que els que estàvem allí empenyent amb força aquest projecte, també ens va passar
a molta gent com a mi, se trencaven com esquemes, no? La sorpresa va ser que al cap de res, potser m'equivoco, però un dia o dos, el president Puigdemont va estar parlant i va dir de fer una llista unitària. Una llista unitària, transversal, amb gent de diferents realitats, amb gent com jo, que vinc de l'Assemblea, que no tinc quasi bé gens experiència política. I això, a mi, sense tenir ni idea, s'ho dic de veritat, sense tenir ni idea de que formaria part d'aquesta llista, la veritat és que vaig pensar que, ui, aquesta pot ser la llista que jo hi donaré suport. Aquesta llista m'engresca. Aquesta llista és la que jo hi posaré, doncs, un gran esforç personal, no com a assemblea, que no, encara no en parlàvem d'aquest projecte, li donaré tota la meva confiança. Un altre motiu important, molt important també, és, com tots i totes valtros, els presos polítics que hi ha. Les persones que estan exiliades políticament. Però dins d'aquest grup de gent que està exiliada políticament i està a la presó, hi ha dues persones que he tingut la sort de conèixer-les molt bé, també gràcies a l'Assemblea Nacional Catalana, que són la Clara Ponsatí, la consellera, actual consellera d'Educació, d'Ensenyament, a l'exili, i l'expresident de l'Assemblea Nacional Catalana, en Jordi Sánchez. Aquestes dues persones van a la llista del president. Quan ja ho vaig saber, vaig pensar, ostres, aquestes persones a mi em transmeten tota la confiança del món, perquè he treballat colze a colze amb elles, colze a colze i colze a colze amb tota la gent de l'Assemblea que sou aquí, per posar el nostre granet d'arena per construir aquesta República Catalana, per portar el procés al màxim, i per això estan una a la presó i l'altra està a Brussel·les. Llavors, a mi quan em van oferir la possibilitat d'estar a la llista, vaig pensar en aquestes dues persones i vaig pensar, si aquestes dues persones a mi em mostren confiança, puc posar el meu granet d'arena. I així ho vaig fer. I també penso que donant aquest suport i empenyent per aquest projecte del president, d'aquesta llista, ajudarem a poder-los i a poder-les treure de la presó, a poder-los treure de Bèlgica, d'allí on són. L'altre motiu, jo que vinc, com molts dels que esteu aquí, del moviment social, doncs sou totes i tots valtros, totes i tots naltros. Per què? Doncs perquè al moviment social tenim una màxima. Una màxima que ens arriba aquí al cor. I una màxima que hem treballat fa molt temps, molts anys, amb aquesta màxima. Aquesta màxima és: el que ha començat el poble ho ha d'acabar el poble, que sou valtros. I per tant, aquesta màxima la tenim la gent independentista, la tenim la gent de l'Assemblea, la gent d'Òmnium, però també la llista del president, la llista de Junts i Juntes pel Sí. Ai, perdó, per Juntes i Juntes per Catalunya. I llavors, això fa que encara jo hi treballi encara molt més a gust. Per què? Perquè amb aquesta màxima d'aquest moviment social, que el cop començat el poble, ho hem d'acabar el poble, em recorda tot el procés que hem engegat i que portem fa molts anys. Primer que tot, tots els 11 de setembre. Els 11 de setembre, totes i valtros, hi ha un at. La Via Catalana ens vam enllaçar les mans. I amb els nostres moviments cívics, pacífics, reivindiquem constantment la nostra realitat. Amb l'1 d'octubre
aquest que ens ha costat suors i llàgrimes, van viure una gran repressió policial. Van fer que aquest 1 d'octubre es pogués realitzar, poguéssim fer el referèndum gràcies a la gent, la valentia de la gent defensant les urnes, la gent defensant els col·legis, la gent defensant la democràcia. Per tant, això entra en aquest bloc que a mi em fa decidir entrar a la llista del president i que espero que altres també, que és aquest moviment social que empeny i que hi creiem. I l'últim que ens ha culminat el moviment social és Brussel·les. La gent ha fet un munt de quilòmetres, quilòmetres i quilòmetres per anar a defensar el nostre president. Policies municipals de Brussel·les, una xifra de 45.000 persones. La policia federal, 60.000, però parlaven de 90.000 persones. Hi havia un munt de gent. Però d'això, aquest civisme que nosaltres portem dintre, a Brussel·les, allà, jo no sé si vosaltres vau estar molt al final de la manifestació, però és que estaven al final de la manifestació, hi havia 10, diguéssim, cotxes d'aquestos de la brossa, d'aquestes furgonetes i camionetes de la brossa, i estaven sorpresos, perquè el que recollien del terra només eren papers. Papers no que els havíem llançat nosaltres, sinó que eren fulles dels arbres. No eren papers, eren fulles dels arbres que queien. Ni una brossa al terra, ni una. Llavors la gent que estava allà també preguntava: escolteu, nosaltres estem acostumats a que la gent que ve aquí a manifestar-se són gent que van en contra del seu govern, que venen a manifestar-se en contra del seu govern, i aquí vosaltres veniu a donar suport al vostre govern, cívicament i pacíficament, i això també els descol·locava una mica, i tu deies, ostres, som diferents. Vam ser la manifestació més gran que hi ha hagut a Brussel·les, per tant, i tant com d'acabar nosaltres. I amb això, amb aquesta manera de fer, Europa, que li costa molt, ha pogut obrir una miqueta més els ulls i li hem donat força al nostre president. I ha obrit els ulls dient, ostres, potser hem de despertar, potser sí que a Espanya hi ha un problema de democràcia, perquè tenim gent a la presó, i resulta que aquesta gent que hi ha a la presó políticament per als seus ideals només són catalans. Per tant, allò que diu el president Rajoy, que amb el 155 han normalitzat ara Catalunya, potser sí que se n'estan donant compte que no, que el poble de Catalunya no el controlen, el poble de Catalunya no el controla el Rajoy amb el 155, perquè aquests moviments nostres socials ens reforcen com a nació. Amb això vull dir que nosaltres, Junts per Catalunya, seguirem amb aquesta línia, creiem amb aquesta línia cívica, pacífica, però també amb molta força i determinació. I per això l'1 d'octubre vam defensar les urnes, tots i totes. I us demanem que el 21 de desembre aneu a votar. I voteu qualsevol partit sobiranista, però si us podeu anar altres, doncs millor. Llavors, torno a dir, aquestes eleccions han estat il·legítimes perquè no els ha convocat el nostre president. Votarem perquè no tenim por a les urnes, però també per treure aquest tripartit, un tripartit del 155, perquè aquest tripartit del 155 el que està fent són moltes prohibicions, molts nos, com per exemple ens persegueix judicialment, ens encarcella a líders cívics, els dos Jordis, a líders polítics, tal com us he dit, per les seues idees que fan que siguin presos polítics encara que ens diguin que no ho han de dir, però també fiquen en perill o volen ficar en perill el català a l'escola. El bilingüisme funciona, els que som professors i professores ho sabem. Aquest bilingüisme funciona a l'escola, ens el voldran treure. Però és que el més greu, és que no ens deixen fer debats a les classes. Ja volen jutjar a mestres que van fer un debat a la classe de l'1 d'octubre. I això està en perill. Però és que ara no podem debatre res, perquè pares
que són, estan a favor d'aquest 155, van i denuncien i no passa res. I porten mestres al jutjat, això és el 155. No podem educar els nostres alumnes a la llibertat d'expressió, a la llibertat de pensament. No, es veu que ja no podem fer aquests debats. Què us he de dir a Reus? Què us he de dir als avis de Reus, que no us deixen manifestar a la plaça Mercadal? I no ens deixen, ens volen treure que no portem el color groc, o no ens deixen portar estelades. Ens suspenen autonomia, ens prenen les obres de Sixena, TV3, diuen que ara van emetre molt de la manifestació de Brussel·les, quan van emetre un minut cada mitja hora. És a dir, ho tenen tot controlat, ho volen manipular. Una altra cosa, ens tomben i aturen lleis, com sabeu, i no les direm totes, pobresa energètica, igualtat, canvi climàtic, però és que ara hi ha una cosa molt grossa i hem de pensar molt seriosament. El que volen ara és que no hi hagi observadors internacionals als col·legis electorals, eh? Per què? Perquè no volen observadors internacionals, això és democràcia. Ho sento jo, el que estic pensant és que algun entrament. Sí que cuinen les enquestes, mira, doncs mira, cuinen les enquestes i fan que surtin i que hi hagi més del seu bloc del 155. Però a mi em preocupa molt el tema dels observadors internacionals, moltíssim, perquè realment et fa mal pensar. Sort que els CDRs i l'Assemblea estan fent, volen o estan mirant de tenir un compte alternatiu de tot com s'aporten les votacions. Val? Tot això per què ho fan? A mi em sembla que el que ho fan, i ho crec fermament, només per fer-nos por a nosaltres, sinó perquè la por la tenen ells. N'estic convençuda. Si no tinguessin tanta por, no ens voldrien amenaçar amb tantes nos i prohibicions. El que farem és posar fi a aquest estat d'excepció, perquè estem en un estat d'excepció i us demanem per això que aneu a votar. I construirem la República Catalana. El dia 22, què farem el dia 22? Mireu, a mi m'agrada ser molt honesta i no diré coses que no es puguin fer, d'acord? I potser diré alguna cosa que direu, ostres, Assum, potser ets massa dràstica amb les coses, però el que no farem és enganyar la gent, inventar-nos coses. Com sabeu, els tres partits sobiranistes han pactat tres punts perquè ens ajuntarem, governarem i guanyarem. Hi ha tres coses que farem a partir del 22 conjuntament, que tenim clares. Les tres coses clares són, com he repetit i em repetiré i tornaré a dir perquè no els hem d'oblidar. Primer, alliberar els presos polítics i poder portar aquí, com més aviat millor, els que estan exiliats a Bèlgica, al nostre govern. Segona cosa, iniciar el procés constituent. I amb el procés constituent sou totes i tots vosaltres. És a dir, ens haureu d'ajudar. Per tant, amb aquest procés constituent haureu de portar idees i haurem de construir la nostra pròpia Constitució. Per tant, hi haurem de participar. Aquest nou estat que estem creant l'haurem de crear entre totes i tots. I per tant, acostumem-nos a participar en la vida política, en la vida social que ens demanarà la nova república. No? I després, claríssim, implementar la república. Ho tenim claríssim, aquests tres punts. Tant aquests tres punts, els tres partits sobiranistes, ens hi posarem l'endemà que guanyem les eleccions i tombem
i tombem amb aquest tripartit del 155, perquè seran un tripartit, encara que l'Arrimadas ho té molt clar que guanyarà ella. Com a Junts per Catalunya, igual que, és a dir, que s'imaginen o que tenim molt en comú amb els programes electorals tots els partits sobiranistes, però ho repeteixo, restaurarem la democràcia, investirem el president, investirem el president i els nostres consellers, perquè el nostre govern és el que hi ha i que hi ha hagut. I no el canviarem, el president serà el nostre president Puigdemont i els consellers seran els que hi havia, començant pel vicepresident del govern, que era en Junqueras, i acabant per la meva estimada consellera d'ensenyament, la Clara Ponsatí. I així, perquè si no agafem els nostres consellers i el nostre govern, estem acatant el 155 i això no ho farem. Després, sobretot, restituirem les nostres institucions catalanes, el govern, és a dir, la Generalitat, el Parlament. Com que guanyarem, parlarem d'igual a igual i amb l'Estat arribarem amb acords i diàlegs. I des del minut zero, des del minut zero exigirem, perquè estem al segle XXI, exigirem a l'Espanya que, i al tripartit del 155, a l'Arrimadas, a l'Albiol, etcètera, etcètera, l'acceptació dels resultats, perquè guanyarem. I ens han d'acceptar els resultats que tindrem. I serà la voluntat del moviment social, la voluntat del poble. Ara sí que diré una cosa que potser sorprendrà, però no ho crec, no ho crec. La cosa és que el que nosaltres parlem és de fer efectiu, i valgui la redundància, és el principi d'efectivitat. És a dir, tots i totes sabem que potser amb el procés que han portat i com ho han portat, no és que no s'hagi fet bé, perquè ho han fet tots i totes el màxim de bé possible, però ens hem equivocat amb algunes coses. I algunes coses que potser es preveien, però la manera de com han passat ens han sobrepassat, diguéssim, per no dir una altra paraula. Amb el principi d'efectivitat, el que volem fer nosaltres és tenir-lo controlat. És a dir, no hem controlat les togues, no hem controlat els jutges, i això ens ha portat uns problemes. Per tant, això, a partir del 21, és a dir, el dia 22, ja hem de començar a pensar, quan se formi el govern, d'aquest principi, aquesta pota, que són quatre molt, molt importants, començar-la a tindre controlada, perquè ells la tenen molt controlada. I això és una de les causes perquè han tingut un dels, diguéssim, errors, no? O que ens ha agafat una mica descol·locats. També hem de controlar les porres, per això insistia tant en l'1 d'octubre, les porres, la nostra policia, perquè semblava que teníem els Mossos, però no els tenim. Llavors, és una altra pota que hem de controlar a partir del dia 22, i no ens enganyem, és així. L'altra pota són els quartos, són els diners, és l'hisenda. Hem de construir una hisenda pròpia, no la tenim construïda. També és una altra pota, per poder tindre aquest principi d'efectivitat tancat. I l'última pota, i que també és molt important, és això, l'energia. Haurem d'apostar per més energies renovables i que puguem nosaltres controlar el nostre consum i la nostra generació d'energia. Perquè ara, aquesta que tenim, la nuclear, no la controlem. I llavors són aquests dos quatre punts que ens hem de ficar a treballar i controlar-los. I llavors, sense córrer més del que no podem, perquè aquest cop també potser
la societat, jo no dic que el govern ho hagi fet malament, però la societat també hem col·laborat a ajudar a empènyer, volguem empènyer, potser més a més del compte, potser a pressionant en un temps que no era el correcte, i hem acabat on estàvem. Per tant, personalment, s'ho dic personalment, i també com a llista de Junts per Catalunya, el que no farem és córrer i al cap de dir d'aquí 6 mesos ja declararem la república, si no, unilateralment la crearem. No volem caure en el mateix error, de veritat s'ho diem, i de veritat s'ho dic, no caurem en el mateix error, se farà amb el temps que calgui fer. No s'allargarà, però si és un any, si és dos, haurem d'estar el temps que convingui. Sí, perquè no volem caure i no volem que ens passi com ens ha passat ara. Que declararem la república? I tant. Que serem independents? I tant. Però potser no forçarem els tempos de... Al cap de 6 mesos, pam. No, perquè se'ns pot escapar de les mans com se'ns ha escapat ara. Per tant, potser he sigut massa clara, potser esperàveu un altre tipus de discurs. Jo vull ser molt honesta i jo molta experiència política no tinc, però és el que us he de transmetre i és el que us vull transmetre. I per últim, que sapigueu que un dels meus també motius és el president Puigdemont. El president Puigdemont, per mi, té molta vàlua, té molta credibilitat, em mereix una gran confiança, un gran respecte, i treballaré amb tots els meus 5 sentits, si no en tinc més, perquè torni a casa, torni a Palau i torni al Parlament. I per tant, així ho faré. I llavors, a mi m'agradaria acabar amb un somriure o amb una interpel·lació, com faig jo a la classe, amb els meus alumnes. I aquesta interpel·lació és... unes preguntes que us faré, que segur que contestareu superbé, i és 155 o democràcia? Democràcia, per tant, votarem les vegades que convingui. Nació o territori imposat? Nació, claríssim, és el que volem. Dignitat o submissió? Dignitat. I últim, jo demano el vot pel president Puigdemont, per tant, Puigdemont o el tripartit del 155? Puigdemont. Per tant, jo ara feu-me les preguntes que jo sàpiga contestar. Soc conscient de que jo no soc molt experta políticament, per tant, em disculpeu si no sé fer millor els discursos, si no sé explicar-me prou bé, però aquí em teniu pel que convingui, pel que em necessiteu. Per tant, gràcies per tot i ja està. Moltes gràcies, Nació. Donarem pas a les preguntes. Em permets una per començar a mi? I tant. Aleshores, el dia 21, les forces republicanes guanyen les eleccions amb escons i amb vots. Obrim un període de negociació amb el govern de Madrid per acordar amb ells un referèndum pactat, o, pla B, consolidem la república via procés constituent? Gràcies. Sí, merci. Mira, això és un fet consumat, que guanyarem les forces republicanes, i per molt que l'Arrimadas digui que ella guanyarà en vots, no li donarem, el poble català no li donarà aquest gust que ella sigui presidenta, ni li donarà el gust que, encara que no sigui presidenta, sigui la força més votada, perquè ens ho sentirem a dir tants dies que ens farà fàstic. Per tant, no li donarem aquest gust i, per tant, no serà així. Estem pel diàleg. Jo estem pel diàleg per pactar, però, com sabeu molt bé, i no mos hem d'enganyar tampoc, soc molt clara, Rajoy, l'Iceta, l'Albiol,
l'Arrimadas. Us penseu que mos trauran el 155 tan fàcilment? Us penseu que serà tan fàcil? Jo crec, i creiem, que el 155 costarà molt de treure si perden ells. Per tant, l'única cosa que tenim, i que ara us ho diré, jo suposo que ho sabeu, perquè em sembla que ha sortit a premsa i ens han dit avui que ho podem xerrar, i també. Si guanya el president Puigdemont amb vots, i aquí em sembla que també hi ha gent del PDeCAT, no em renyeu si no dic una cosa que no es pot dir, però el president Puigdemont, aquí no hi ha premsa, i si n'hi ha premsa tu, cuidado, el president Puigdemont té la intenció de venir a investir-se com a president. Sabeu el que vol dir això? Sabeu el que vol dir això? Ell, els que estan a la presó, és a dir, les quatre persones que estan a la presó, que tres estan amb llistes electorals, el que poden fer és, no és com els ajuntaments, que has de venir i anar a l'ajuntament i per ser regidor has d'estar allí i has de prometre el càrrec, etc, etc. Per ser diputat al Parlament no cal que et personis, pots signar. Llavors, els que estan a la presó, els tres persones que estan en una llista electoral, poden signar, el Jordi Sánchez, que és el número 2, com sabeu, per Barcelona, en Joaquim Forn, i el Junqueras, poden signar, i el dia que s'hagi de convocar el Parlament i es constitueixi, podran anar al Parlament i podran prendre posició, perquè llavors seran aforats. I llavors s'està estudiant que no els puguin detenir, etc, etc, perquè aquest 155, i serà, i serà. Llavors, el president té un problema. Això no ho pot fer de signar. El president s'ha de personar si al Parlament hi ha un acord i el voten, d'acord? I l'escolleix president. Això ho fa el Parlament. Però si és la persona que els catalans i les catalanes decidim que ell continuï sent president com és i és la força més votada, doncs segurament el Parlament se decidirà que sigui ell el president. La intenció és que vingui i vol venir a prendre l'acte de president, perquè és l'única manera que pugui ser president, que continuï sent president. Amb això ja fica una solució o un problema a l'estat espanyol venint. Què fareu? Primera resposta ja amb aquesta pregunta que m'has fet, si et sembla bé. Perquè davant de tot el món està dient vinc a prendre acte de ser president i ara deteniu-me. Deteniu-me. Dintre el Parlament no el poden detenir, però si fica un peu fora, i com arribarà? Tela, amb això ja fa plantejar davant del món si el detenen, ja és una història, perquè això ja serà massa, un president, amb unes eleccions que han convocat ells, no nosaltres, que per ells, ara sí, ara votarem, perquè l'altre dia quan penjàvem carrer d'ells, ara votarem i mos feien allí de toreros. No hi éreu altres allí, els ciutadans i els socialistes se'ns ficaven allí al davant. Doncs, de veritat, a veure què fan aquests. Llavors, amb aquesta resposta ja et dona una part de la pregunta. Dialoguem? Parlem-ne? I llavors nosaltres hem de fer el procés constituent alhora. Quants mesos serà? No ho sé. Quant temps serà? No ho sé. Però, aquesta ja és la primera força que tenim. I és molt gran, M'he enrotllat molt, no? Intenta. Perdó. No, cap problema, cap problema. Anem a veure. Una altra pregunta diu, hi posem el cor, hi posem el sentiment i això fa que potser oblidem el cap. I d'això s'aprofita el govern del PP.
Sí, em sembla que ho he contestat, aquesta pregunta. Em sembla que ha quedat, com que això l'heu fet abans, potser era quan jo parlava del principi d'efectivitat. El cor, el que sentim és el més important, però llavors hem de tenir el cap, per això us he dit. Em sap greu, que potser sóc molt clara, però durarà, potser costarà una miqueta més del que ha de costar, i hem de fer les quatre potes, les hem de tindre clares, el principi d'efectivitat. Llavors, està molt bé el cor, que és el que hem tingut fins ara, i que continuarem tenint-lo, però no mos té que passar com mos ha passat ara, perquè si no, tornaran a ser presons, seran més durs, seran més violents, i nosaltres tampoc podem anar amb el lliri a la mà, ara ja, eh? Ara ja, potser no cal explicar tant el que farem, i fem. Una altra pregunta diu: el dia 22 el pla del PP no serà destruir la identitat catalana amb imputacions massives? Això parla per el que estan dient, de que potser el jutge del Suprem vol començar a fer una imputació massiva. Sí. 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 Si perdem, estirem molt rabiosos, eh? Preparem-nos. Estirant molt rabiosos. I hem de preparar que Europa i que nosaltres mateixos, i preparar-nos una... ser molt forts, molt forts i molt fortes. I amb aquestes imputacions hi anirem gent de l'Assemblea i molta més de la que hi ha, eh? I gent d'Òmnium. És a dir, van per la gent de peu, és a dir, ja no saben en què fer res. I juguen amb... és que ens tenen por, i per això ho fan, i juguen amb aquesta por. I és així. És a dir, em sap molt greu, però preparem-nos, perquè ells van de ganadores. I jo penso que la jugada del president, si la podem portar a terme i si decidim que sigui així, és potser la jugada que tenim més bona per poder sortir d'aquest atzucac, eh? Una altra pregunta diu: trobo a faltar major implicació del poble. Diu: avui a Sant Sadurní només eren unes 50 persones manifestant-se en la visita de Rajoy a Freixenet. Cal més mobilització? Jo vinc del món del voluntariat. Cal més mobilització. Sempre cal mobilització. El poble, i com he començat dient-ho i dient que és un dels motius que a mi me fa anar amb aquesta llista, és perquè el poble ens ha mogut constantment i el poble ha impulsat tot això. Però què passa? Que en muntem tantes de coses i la gent hem de continuar treballant, continuar fent, que no podem estar tota l'estona movem-nos constantment a llocs diversos. Penso que ara la força que han agafat també els CDRs és molt important, perquè han captat una part de la societat que no estava adormida, perquè els joves sempre hi són, però amb aquesta banda dels CDRs mobilitzem a més gent jove, cosa que no s'havia mobilitzat tant. I potser amb aquesta part dels CDRs aconseguirem que amb Assemblea i amb Òmnium, que són les potes principals d'aquí a Catalunya del moviment social, ara amb els CDRs impliquem amb aquesta part més jove, diguéssim, aquesta part més, que tenen més energia, que ara potser ens falta doncs una altra manera de veure les coses, doncs acabaran de fer la tercera pota que ens fa falta per poder aguantar-nos bé. Però sí, molt moviment necessitarem. Aquí un altre diu: el senyor Rajoy diu que en cas de guanyar el bloc independentista entrarà en diàleg dins la Constitució. Qui ens avala per forçar que reconeixi aquesta majoria que vol el canvi? Per això haurem de ser molt hàbils. Per això dic que potser haurem d'utilitzar una altra manera de fer, un altre llenguatge, diguéssim, perquè no se sentin ells tant quan parlem de paraules que utilitzem, no, perquè llavors ens diuen que utilitzem unes paraules que no es poden dir, i etcètera, etcètera. Doncs, de veritat, haurem de... jo penso que el diàleg és bàsic, però ell, el senyor Rajoy,
es farà valdre dient que la Constitució, que por la ley, que no sé quantos, que no sé quintos, doncs no ho podem arribar a portar a terme. Ens basarem bàsicament, com us he dit, de les quatre potes del principi d'efectivitat, us he parlat de les togues, dels jutges. Doncs hem de mirar mans i mànigues com aquesta justícia, esquivar-la per poder aconseguir el que nosaltres volem. Perquè hem vist que de la manera que ho hem fet fins ara, l'únic que fem és un enfrontament tan directe que no aconseguirem res. Per tant, quan guanyem, haurem guanyat unes eleccions per ells legítimes total, per nosaltres il·legítimes, però hi hem entrat, perquè som demòcrates i votem, i nosaltres creiem en les urnes, i a més farem així, farem un gran honor al que va guanyar l'1 d'octubre, i per tant validarem l'1 d'octubre, i per tant parlarem i entrarem al diàleg dintre la Constitució espanyola. Bueno, ja ho veurem, però hem de saber trampejar les situacions i hem de ser correctament o políticament, entre cometes, correctes i anar a la nostra i fer-nos una bé per aconseguir el que volem, perquè si estaran de la manera que ho hem fet no ha funcionat, si ho continuem fent igual potser ens tornarem a pegar una castanya impressionant davant d'una paret. Per tant, intentem esquivar-ho, fer-ho i judicialment doncs esquivar-ho, és a dir, ser una miqueta més, jo diria, no intel·ligents, perquè ho hem sigut prou, però potser perspicaços. Una altra que també em sembla que l'has contestat, però te la diré. Diu, si ho es guanya per un 48-50%, creus que la comunitat internacional reaccionarà a favor dels presos polítics i del retorn dels exiliats? Sí, jo crec que, és el que us he dit abans, nosaltres hem obert a Europa, l'hem obert una miqueta, més els ulls, costa molt, a Europa li costa, en què aquí hi ha una realitat, hi ha una realitat molt dura, que és que en un país democràtic doncs no s'aplica la democràcia i que hi ha un problema aquí a Espanya, no?, amb la democràcia, però a Europa li costa. A Europa li costa reaccionar i això és una realitat. Però bé, jo penso que si som forts, jo i Junts per Catalunya, no?, creiem que no serà pel 50%. Esperem que sigui per més, no?, perquè s'està parlant d'un 80% de participació. I si l'1 d'octubre vam tindre quasi bé de 2 milions més de vots, doncs ara no podem baixar i per tant esperem, confiem que hi hagi més d'un 50% i llavors sí que podem parlar amb la cara ben alta i davant i provocar el diàleg i els acords. Un altre diu, si és veritat que hi ha 210.000 persones a les llistes que no estan empadronades, com reaccionaran els ajuntaments? Mireu, ahir estàvem també en una xerrada i estava amb un alcalde, estàvem fent una xerrada i aquesta pregunta va sortir, no? I va comentar aquest alcalde que els ajuntaments tenen molt clar el cens que tenen i si fa 6 mesos que no s'havien censat, ara no pot haver censos de més a més, i en una casa no hi pot haver més persones censades de les que no pertoquen, o si no l'Ajuntament també ho detecta. I les persones que no ho dubto, que els hagi arribat a casa 4 persones que no estan en aquella casa censades, aquella persona ho ha d'anar a denunciar, de fer fotocòpia, etcètera, etcètera. Però això diu que es controla moltíssim, que això no és possible. Ara, en aquests moments, si s'han censat fa 6 mesos, sí, però s'han hagut de censar en un pis o en una casa que no sigui d'una altra persona. També va comentar, perquè clar, jo vaig comentar lo dels observadors internacionals, que ens fa patir. El que va comentar és que el recompte és també difícil que amb tant, diguéssim, control que hi ha per part dels partits polítics amb els interventors
i els apoderats, doncs que és difícil, però que anirà molt bé que els CDRs, l'Assemblea i Òmnium facin un compte alternatiu, però que també és difícil perquè de seguida ara cada persona tindrà els que hi hagi la seva taula electoral, a la seva població, llavors se suma i que costa moltíssim. Amb el que sí que poden fer la perla, com sempre hem fet, és amb el vot internacional. Aquests sí que ens poden fer la perla, perquè amb aquest vot per correu internacional doncs poden jugar amb el correu de que no els hi arribi el temps suficient a la persona que vol votar, o la persona que ho envia doncs no arribi temps i que això facin les mil i una perquè no arribin. Però tots els vots compten, tots els vots són importants, però en moltes eleccions, ho sabeu, el vot internacional poques vegades ens ha determinat de cantar per una cosa o per una altra. Per tant, el vot per correu és molt important, però possiblement és amb el que poden jugar, però potser no determinarà tant com ens pensem. Esperem. I esperem que no facin les trampes al solitari, no? Molt bé, hem acabat dient les preguntes i si et sembla, te'n faria jo una última. Aquesta no li faria quasi la candidata, sinó que te la faria tu personalment. El 10 d'octubre, places plenes, i el govern, el Parlament, els partits i les entitats prenen una resolució que no s'entén. Tu creus ara que ens vam equivocar? Aquell dia, Jaume, estàvem junts. Sí, sí. Mira que hi havia gent per Barcelona, eh? I vam arribar i ens vam trobar. Les nostres cares, el que ens vam dir, Jaume, ho sabem tu i jo, eh? Sí, perquè va ser una bona bufetada. I s'ho dic com a assumpció, eh? Bueno, tot el rato ja em sembla que potser ara ja m'heu anat coneixent una mica. He parlat com a assumpció, no sé parlar d'una altra manera. En nom de Junts per Catalunya, però ha estat assumpció. Jo sé, per el que ens han explicat després, la bufetada que va ser el dia 10 va ser grossa, no ens ho esperàvem, però pel que ens han explicat després, potser va ser el més assenyat que es va fer. Perquè ho heu sentit també per Esquerra Republicana, per la CUP, per PDeCAT, per tots els partits polítics que estaven allí. I altres no ens ho van dir com a assemblea. Hi havia preparada una represàlia bestial. I el govern, des del president, els consellers, van prendre una determinació. I ho van fer pensant en tots els que érem aquell dia a la plaça, allí, a l'Arc del Triomf, no? Allí. Es veu que ho tenien preparat amb helicòpters que baixaven, que no haguessin mirat prim, i potser el que van dir de que tenien doncs suports internacionals i per això no es dia, potser no va ser tant suports internacionals com s'ha vist, però sí que no podien dir en veu alta el que ens tenia preparat l'Estat, perquè ens venien per tots els costats. I els que estaven al Parlament, que ja ho van, els Mossos, se'n recordeu que volíem estar al davant mateix de la porta i no ens van deixar acostar, era per tot això, no? Era perquè es veu que una represàlia molt forta policial hi era. Llavors vam pensar en el poble, jo no us diré si bé o malament, no vull qüestionar, perquè per mi es mereixen tota la confiança. Tot el que el govern va fer i ha fet és molt, molt, molt honorable i per tant ho respectaré. Ara, com a subsidió, el Jaume sap la reacció que vam tenir els dos en aquell moment. I per tant, i suposo que va ser la vostra, no? Va ser així. Llavors jo també us volia explicar, perquè aquests dies he tingut la sort, o no sé, més aviat sort, sí, sort, dic la paraula sort perquè és la que ho defineix més,
de viure unes hores o amb tots aquests mítings i tot això, més que res perquè us vull aportar una mica d'informació d'aquesta una mica més propera, no? Empàtica, amb el conseller Rull i el Turull, que van sortir de la presó. Realment han sigut molt sincers, han transmès molts sentiments, però a mi el que em va impactar més va ser l'altre dia que vam anar a la Fira de Santa Llúcia, a l'Arbós. Hi havia la dona del Turull, la seva senyora. I jo vaig estar parlant amb ella i preguntant-li coses. I s'ho dic de veritat. Em va impressionar molt quan ella em va dir el dia de l'alliberament, de tot el que han patit. Diu, mira, Assun, estàvem totes, dic totes perquè quasi bé tots són empresonats, eren tots empresonats els que hi havia, i els dos marits de les dues conselleres empresonades. Diu, estàvem asseguts. Diu, i saps que el meu sentiment, que no vaig estar, no sabia si estava contenta o trista quan ens deien el teu home alliberat, el teu no. Els plors que va haver allí, diu, el sentiment que vam tenir d'impotència i de no sabíem què dir-li les persones que estaven els companys, bueno, eren dones perquè han quedat tot homes, plorant, de dir, ostres, és que els veníem a buscar, havíem de marxar tots i per la mateixa causa uns es queden i els altres no, no? Aquest sentiment se'l volia transmetre perquè és real i encara hi són i no sabem si passaran els Nadals. I també us vull explicar una altra cosa de Brussel·les, perquè clar, ja uneix molta amistat, és a dir, estem en aquesta candidatura de Junts per Catalunya, fa que aquestes persones que estimo tant potser els pugui ajudar una miqueta, no? A Brussel·les, el dia que vam anar a presentar la candidatura pel president, els que estàvem a la candidatura vam anar allà, vam agafar l'avió, i realment no sabíem on anàvem. Per suposat que cadascú es paga el seu, perquè diners no n'hi ha per aquesta campanya. I quan vam arribar allà, va haver molts sentiments i costava arrencar paraules. Però a mi el que em va costar més va ser acomiadar-me de la consellera, disculpeu-me si m'emociono una miqueta, però ho tinc aquí, de la consellera d'Educació, de la consellera d'Ensenyament, la Clara Ponsatí. La Clara, com que vam estar a l'assemblea i vam compartir moltes hores juntes, ens vam fer amigues. I sabeu què em va dir quan vam marxar? Es va abraçar, vam plorar plegades i em va dir, Assun, que no tornaré, que com a mínim ens fiquen 20 anys, ella se'n va als 60 i 20 anys vol dir molts més anys, vol dir que potser no torna. I li vaig dir, de veritat, que farem el possible? Diu, és que està en les vostres mans, i el president també ho va dir, està en les mans del poble català que puguem tornar a les mans possible. Per això us asseguro que en tenen moltes ganes i que si votem el president Puigdemont, si el fem president, ell vindrà, ell agafarà l'acte, ell continuarà sent president i el mirall que li fiquem al senyor Rajoy, a la senyora Arrimadas, al senyor Albiol, al senyor Iceta, és molt gran, davant d'Europa, perquè si tenen la barra o el coratge d'empresonar, empresonen a tot un poble, el que ha decidit segons ells en aquestes eleccions legals per ells. Per tant, aquí ho deixo. Bueno, no només coses. Moltes gràcies, Assun. Moltes gràcies. Molt bé, donem per tancat aquesta tertúlia. Moltes gràcies per la vostra assistència. Voteu-nos, eh? Ara mos heu de votar, eh?